Hola, com va? Soc Javioff, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem un nou vídeo de tàctica que serà una continuació al vídeo de tàctica número 13 on vam explicar com amb negres podíem obrir la columna H mitjançant un sacrifici de cavall a G4. Doncs en aquest vídeo farem el mateix però amb blanques, és a dir, obrirem la columna H sacrificant el cavall a G5. I per explicar-ho us porto un parell de partides personals que evidentment jugaven blanques i en aquesta vaig jugar E4, obertura, peó de rei. I abans de continuar m'agradaria recomanar-te molt el vídeo Obertura, peó de rei, defenses del canal d'Escacs en català. És un vídeo bàsic per començar l'estudi de teoria d'obertures. En aquest vídeo trobaràs introduïdes les 11 defenses més populars de les negres davant l'obertura, peó de rei i m'agradaria repassar-lo abans de continuar, no? Doncs bé, C5, defensa siciliana, és la defensa més popular de les negres davant l'obertura, peó de rei, que també recomano molt el vídeo Introducció a la defensa siciliana, que ja està fet al canal d'Escacs en català. La segona resposta més popular de les negres davant l'obertura, peó de rei és E5, joc de peó de rei, i també molt et recomano que miris el vídeo Joc de peó de rei variants del canal d'Escacs en català. En aquest vídeo trobaràs introduïdes les variants més populars que es dirien d'aquesta important posició. Aquest vídeo també és molt important per iniciar-se en l'estudi de teoria d'obertures. La tercera defensa més popular de les negres davant l'obertura peó de rei és E6, defensa francesa, i la quarta defensa més popular de les negres davant l'obertura peó de rei és C6, defensa Caro-Kann, que és el que em va jugar el meu adversari. Doncs bé, tot i que la Caro-Kann encara no està feta, podem avançar que aquí la resposta més popular de les blanques davant la Caro-Kann és D4, ocupant el centre. I aquí el més popular és D5, i a partir d'aquí les blanques tenen diverses opcions. La més popular és E5, la variant de l'avançament de la Caro-Kann. La segona resposta més popular és cavall C3, que seria línia principal. Aquí ve D per E4 i després cavall per A4, tornem endarrere. La tercera resposta més popular és la variant del bescanvi, que seria E per D5. I la quarta resposta més popular de les blanques en aquesta posició és la línia moderna, cavall D2. Entesos? Això és un avançament de la Caro-Kann, però ja ho veurem amb més detall quan fem el vídeo de la Caro-Kann. Doncs bé, tornem endarrere. Em fa la Caro-Kann, no? C6, Caro-Kann. Doncs jo, quan em fa la Caro-Kann, no entro en la línia principal, que és D4. Intento evitar aquestes línies i anar per una línia una mica més secundària, que és el que vaig moure a la partida, que va ser C4. Se'n diu atac Panov accelerat. Doncs bé, a mi m'agrada molt jugar a l'atac Panov accelerat davant la Caro-Kann perquè amb l'atac Panov accelerat destrosses la Caro-Kann literalment. Totes les línies principals de la Caro-Kann queden destrossades amb aquest atac. Aquí el més popular és que les negres ocupin el centre amb D5, que és el que va moure el meu adversari. D5, i ara s'esdevé un bescanvi de peons al centre. C per D5, C per D5, E per D5. Aquí les negres poden matar aquest peó amb la reina o bé desenvolupar el cavall a F6, que és el que va fer el meu adversari, cavall F6 atacant el peó, cavall C3 defensant-lo, cavall per D5. Fixa't que ara la partida s'ha convertit en una partida molt oberta on no hi ha peons al centre, que és el que m'interessa a mi quan jugo amb E4, obertura, peó de rei. Tot i que aquí les blanques tenen una petita feblesa, que és aquest peó de D, que és un peó aïllat. Isolated pawn en anglès. Peó aïllat vol dir aquell peó que no té cap peó company a banda i banda. Per tant, és una feblesa, ja que no hi ha peons a banda que el puguin defensar, per tant, s'ha de defensar amb peces. No confondre peó aïllat amb peó endarrerit. Backwards pawn en anglès. Peó endarrerit vol dir aquell peó que no té cap peó company a banda que el pugui defensar, perquè els companys s'han quedat més avançats respecte al peó endarrerit. Això és peó aïllat. Peó aïllat, recordem, és aquell peó que no té cap peó company a banda i banda. Per tant, és una feblesa perquè les blanques aquí s'han de dedicar a defensar-lo. Quina és la manera de jugar amb peó aïllat? Doncs molt fàcil. Quan jugues amb peó aïllat, el que has de fer és avançar el peó aïllat i intentar-lo bescanviar amb un peó enemic. D'aquesta manera t'expulses la feblesa. I si no volem bescanviar el peó, doncs aquest peó aïllat es converteix en un peó passat. Per tant, ja és una fortalesa més que una feblesa, no? Jo vaig continuar aquí amb cavall F3, E6, alliberant l'alfil de caselles negres, alfil C4, atacant el cavall i preparant per l'enroc o no, ja veurem, no? Cavall B6, atacant l'alfil, que l'aparto a B3, alfil D6, preparant per l'enroc davant del rei, suposo, o no, jo vaig fer D4, el meu peó aïllat l'avanço. Per què? Perquè jo el que volia era bescanviar-lo amb aquest peó enemic i un cop bescanviar, doncs ja t'expulses la feblesa, com he dit abans, no?
Cavall D8 a D7 va connectar els cavalls les negres, alfil G5 atacant a la reina, alfil E7 atacant bé l'alfil, que el retiro a F4, i enroc, atenció, les negres ja s'han enrocat per la banda de rei. És hora de dur a terme el nostre pla. Quin era el nostre pla? El nostre pla era posar el cavall a G5 i esperar que facin H6. Si fan H6 atacant el cavall, hem de fer H4 defensant-lo, i si maten el cavall, matem amb el peó i tenim la columna H oberta preparada per atacar. Doncs bé, la partida va continuar amb reina D3. Ja poso la reina atacant l'enroc contrari i amb intencions d'enrocar-me per la banda de reina. Entesos? Cavall F6, defensant l'enroc i defensant H7. Alfil C2 apuntant a H7. Torre A8 i ara ja ve el moment màgic de fer el que hem dit, el nostre pla, no? Cavall G5, amb l'esperança de que ens facin H6. I hem de fer H6 de conya, que hem de fer ara H4 defensant el cavall. I aquí va moure alfil D6 atacant-me l'alfil d'F4. Què hagués passat si s'haguessin cruspit el cavall? Doncs anem a veure. Però per cavall, H per G5, columna H oberta, ja, fixa-t'hi bé, i cavall atacat. Aquest cavall s'ha d'apartar, si no vol ser cruspit, i s'aparti on s'aparti, ve un escaquimat. T'hi fixes, no? Si s'aparti aquí, patapam, amb la reina escaquimat de seguida, no? Què més? On se pot apartar més? Aquí ens escopim amb la torre. Allà on s'aparti el cavall, després ve un escaquimat. Ho veus? Doncs per això, evidentment, no es van cruspir les negres el cavall, sinó que van moure tornant darrere. Això no ho van fer, Vaig fer H4 defensant el cavall i les negres van moure alfil D6 atacant l'alfil d'F4. Jo vaig descanviar alfils, alfil per alfil, reina per D6 i em vaig enrocar per la banda de reina. Enroc llarg, molt bé. Aquí les negres es van cruspir el cavall, de conya. I vaig fer, evidentment, obrir la columna H, no? El nostre pla. H per G5, columna H oberta. I atacant el cavall. Doncs bé, aquí pots parar el vídeo perquè vaig tindre un petit error de càlcul. Pots parar el vídeo perquè aquí mouen les negres i no cal que apartin el cavall. Veus la jugada? Va, dono 5 segons. Una pista. Hi ha una diagonal del rei meu oberta. La veus? Sí, no? Efectivament, un error de càlcul meu que va fer el meu adversari. Reina F4 a escac, que m'he d'apartar a B1 i patapam, la reina es cruspeix el peó i aquest cavall no cal que es mogui. Déu-n'hi-do. Tot i així, no ens hem de desesperar. Tenim el nostre objectiu complet, que era la columna H oberta, i ara hem de buscar recursos per atacar, no? I se'm va ocórrer un recurs que va ser el següent. F4 atacant a la reina. Quina era la meva intenció? La meva intenció és que la reina es cruspís aquest peó, per així obrir la columna F també. I ho va fer reina per F4. I ara què? Ara torre de D a F1, ja tinc la columna F oberta. Atenció, columna H oberta, columna F oberta. Està bé, tot això a canvi d'un cavall, no? Però està bé, no? Teniu un bon atac, no? La reina negra es va apartar a G5 i ara què ve? Pots parar el vídeo, va. A veure si trobes la jugada guanyadora. Una jugada molt, molt guanyadora. De fet, la jugada guanyadora. La veus? A veure. Qui fa nosa aquí? Amb aquest enroc, qui fa nosa? Aquest cavall de F6 fa molta nosa, no? Per què? Perquè està defensant a H7 i impedeix que la reina pugui entrar, etc. no? Doncs què hem de fer? Doncs ens el carreguem, no? Que per això hem obert la columna F, per atacar el cavall, home. Torre per F6. I aquí va moure, atenció, G6. Per què no es va cruspir la torre? Doncs perquè si es cruspeix la torre, està acabat. Ara imagina't que es cruspeix la torre amb la reina. Reina per torre. Què hem de fer ara, no? Ara hem de fer reina H7 escac. No! Perquè s'escapa el rei, home, s'escapa. Malament, malament. No, senyor. No s'ha de fer això. Tornem endarrere. En aquesta posició, el que hem de fer és arraconar el rei primer. Com? Amb la columna H oberta. Torre, H8, sacrifici de torre a la columna H,
aquí l'únic moviment possible és que el rei es cruspeixi la torre i ara ja tenim el rei arraconat, i ara sí que podem fer després reina H7 escaquimat, entesos? Doncs bé, i què hagués passat si aquesta torre, en lloc de cruspir-se amb la reina, s'hagués cruspit amb el peó? Peó per torre. Doncs tres coses el mateix. Arraconem al rei, aquí el rei pot o bé cruspir la torre o bé apartar-se aquí. Tant una com l'altra és escaquimat. Si es cruspeix, escac i mat. I si s'aparte, escac i mat. T'has fixat lo important que era carregar-se el cavall de F6? Tornem endarrere. Vaig fer torre per cavall i aquí no se van cruspir i van moure G6. Doncs bé, què hem de fer ara? Ara tenim una torre atacada per la reina, no? Què hem de fer? Apartar la torre? No, estem atacant, per tant no hem d'anar endarrere, hem d'anar sempre endavant. I què vaig moure? Vaig moure reina F3 defensant a la torre i alhora atacant el peó d'F7, que va ser defensat per torre E7, i aquí què hem de fer? Doncs continuar atacant, sempre atacar fins al final, no? I quina és la manera? Doncs aquí vaig destrossant en roc amb sacrifici del fil, el fil per G6, com m'agrada destrossar en rocs, m'encanta. Sento un plaer indescriptible quan destrosso en rocs contraris. Suposo que vosaltres també. Doncs bé, aquí, evidentment, aquí estic amenaçant el fil per F7 escac i ja entrar amb tot, i aquí les negres van fer reina per al fil escac, doncs bé, sacrifici de reina, doncs moltes gràcies, em vaig cruspir la torre per reina escac i peó per torre. Aquí el que han fet les negres és sacrificar una reina a canvi d'un alfil i una torre. Per tant, sembla un bescanvi raonable, però aquí pots trobar la jugada guanyadora, que va ser apropar-nos sempre al rei, no? Com vaig fer reina F6 i aquí les negres ja han begut oli. Per què? Perquè s'està amenaçant dues coses. La més important és un escaquimat a la columna A coberta, que per això l'hem obert, no? Amb torre H8 escaquimat, no? I alhora també estem amenaçant a la torre. Per tant, aquí l'única manera que podríem fer les negres per continuar jugant seria torre G7, evitant l'escaquimat a H7 i defensant la torre, i ara ve un escaquimat amb 2. El veus? Sí, seria reina D8 escac, rei F7, única jugada, i ara vendria l'escaquimat amb, ho veus? Torre F1, escac i mat. Doncs bé, espero que t'hagi agradat molt aquesta partida. És molt important obrir columnes davant el roc contrari, i si cal sacrificar material per obrir columnes, doncs es sacrifica, no? Aquest és un gran exemple de com el sacrifici del cavall a G5 ha permès obrir la columna H i després han fet més sacrificis per tal d'obrir més columnes. Al final doncs acabem un escaquimat. Fixa't que aquí la torre negra encara està dormint, l'alfil negre encara està dormint, per tant val molt la pena aquests sacrificis perquè tens iniciativa d'atac i sobretot tens garantia de victòria, no? I volia fer una altra partida però ja no tinc més temps perquè aquest vídeo seria massa llarg. Llavors, i si t'ha agradat aquesta partida i vols que faci una altra partida també molt espectacular de com obrir la columna A mitjançant un sacrifici cavall a G5, doncs posa els comentaris i faré una segona part d'aquest vídeo. I res més, fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, a reveure, adeu, adeu.